Lluna blava. I és sota aquesta lluna blava que, en fer recompte de tot allò que em fereix, me n'adono que hores d'ara ja no queda res. I que en cercar tot allò que és pendent tan sols em resta romandre a l'espera de l'escalf de somnis eterns, drincant rialles expectants i remors que desapareixen al batec dels cors. En definitiva, omplir els buits i obacs dels teus esculls, perquè és llavors que res no manca, quan en la penombra de la tarda, lluny de la fressa i el soroll que s'apaivaga, en emmirallar-me en els teus ulls, amb 2 dits em pessigues l'ànima, i frapada en el teu somriure, suspès amb l'alè dels teus petons, recargoles somnis i passions, traspassant vels i anels, per acabar raolida entre els estels del teu univers, sota el mantell de l'amor.